moltes sense cap base històrica, és a dir, directament és el que s'anomena un MacGuffin, és una mentira treta per tenir interès. Hi ha un tema cabdal que sobretot es veu molt a Collita Roja, que és la corrupció. És a dir, la corrupció, però que és una part de l'estructura de la societat. La corrupció ja no és una cosa d'un, sinó que està instaurat a la societat. Això és un tema clau per a aquesta novel·la negra, pel Hardboiled, la novel·la negra que introdueix la crítica social.